Vaig arribar a Espanya, a Barcelona en concret, fa 18 anys. El problema que vaig tenir és que la tarja que me'n van donar a l'administració em permetia residir per 5 anys, però sense dret a la feina. Llavors era un problema perquè com podria viure amb dos fills sense feina? I vaig tenir que buscar la vida, com es diu, no? I vaig tenir que treballar amb ancians, amb nens, i era... Això fomenta una mica l'economia submergida. Estem parlant de població migrada, i no és casual, estem parlant, en la majoria dels casos, de dones, i estem parlant d'una normativa laboral que no està equiparada a la normativa laboral de qualsevol persona treballadora, no? Llavors, des d'aquest anàlisi més crític, doncs ens trobem una situació de precarietat perquè, des del punt de vista de la llei d'estrangeria, condiciona l'oferta de feina per poder accedir a una condició regular i, per tant, una equiparació de drets i llibertats, però després han de renovar. Per tant, necessiten un contracte de feina tant per regularitzar-se com per continuar mantenint-se. En aquest sector en trobem una gran part de persones immigrades, majoritàriament dones, i sovint en situació irregular, és a dir, no tenen un permís de residència, no tenen la seva situació administrativa resolta, i per tant estan treballant en l'economia informal, de manera que s'agreuja la seva situació de desigualtat. La llei de treball i la llei d'estrangeria són contradictoris als dos, llavors els governs s'ha de fer alguna cosa per fer que siguin adequats i que ja que necessitem aquí persones per fer aquesta feina, i les persones que estem a Espanya moltes vegades no volem aquesta feina, doncs que les persones que entren per fer-ho, doncs que sigui més valorades i que adequen aquestes lleis per la millora de la vida d'aquesta gent.